Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 7 de febrer, avui hem convidat el president del Club Gimnàstic de Tarragona, Josep Maria Andreu, la setmana posterior, precisament, al 50 aniversari de la inauguració del nou estadi, per parlar d'això, però, evidentment, per parlar de l'actualitat grana i de molts altres aspectes de l'actualitat que afecten el principal club esportiu de la ciutat. Josep Maria Andreu, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos avui en una edició especial del Bon Dia Tarragona, que contem també amb la presència del company periodista d'esports Carles Cortés. Carles, també bon dia. Hola, bon dia. Doncs comencem per l'actualitat més immediata, president. Dos victòries consecutives al campionat de Lliga. Com valora ara mateix la situació de l'equip? A 10 punts del líder, a 3 punts del play-off d'ascens. Una mica més tranquil? Bé, la veritat és que sí, no? Aquestes dues victòries que hem tingut consecutives han sigut molt bones. La setmana passada al camp del Betis i davant del Castilla, dos filials. La veritat és que els filials ens van bé perquè els hem guanyat gairebé tots. I sabíem que era important, no? Sabíem tots que era bàsic guanyar aquests 6 punts, no? I ara el diumenge tenim un altre partit important a casa, on també hem intentat sumar 3 punts i bé, i recuperar una mica el que hem perdut, no? Jo crec que la classificació no fa justícia a lo que tenia que estar el Nàstic ara en aquell moment, no? On tindrien que estar. Jo penso que han perdut, diria que per mala sort, entre 7 i 9 punts de forma injusta, no? Jo, a veure, portem ja molts partits, no? Però el dia del Sevilla, el Nàstic, al camp del Sevilla tenien que haver guanyat. Al camp del Linense mereixíem també guanyat, vam sumar 2 empats. I el dia del Baleares, per exemple, a casa van perdre injustament, o el dia del Llagostera, no? Solament mirant 3 o 4 partits tindrien que haver sumat entre 7 i 9 punts més que estaríem a dalt, no? Després pots analitzar, el dia del Sabadell van guanyar, que possiblement ells van jugar millor i mereixien més, i altres partits, no? Però bé, solament buscant 3 partits, jo crec que amb aquests 3 partits tindrien que tindre entre 7 i 9 punts més. Josep Maria, i què representa ara guanyar aquests 2 partits seguits? Somiar? O dir, escolta, en primer allunyem-nos de la zona baixa? No, sobretot recuperar la moral, la confiança i l'il·lusió, no? Hem viscut unes setmanes difícils, no? S'ha qüestionat els nostres tècnics, nosaltres teníem plena confiança amb el Raül i amb el Dani, els dos sabem que estan fent una bona feina, el que passa que quan els resultats no arriben, evidentment te preocupes, no? I les coses es compliquen. Però bé, nosaltres hem tingut sempre confiança en ells, amb els tècnics, amb els jugadors. Crec que tenim una molt bona plantilla, una plantilla per estar dalt seguríssim. I bé, i hem de pensar que vam anar a Sevilla en una situació crítica, perquè sabíem que teníem que guanyar, va ser un partit on no valia res més que sumar 3 punts, amb un equip bo, perquè el Betis també és un equip bo i els filials són tots perillosos, són xavals joves que tots juguen bé futbol i que d'alguna forma no és fàcil guanyar, no? Però bé, escolta, ara hem sortit d'una zona relativament perillosa i hem d'intentar mirar cap dalt, no? Sabem que no serà fàcil perquè, bé, aquests 7 o 9 punts que hem perdut ens marcaran una mica, no? Però no podem perdre la fe, la il·lusió i hem de tindre moral per intentar pujar cap dalt. Sí, o sigui, mantenim allò de principi de temporada, que l'objectiu és com a mínim jugar les eliminatòries d'ascens. Com diu el Xolo Simeone, partit de partit, no? Jo, escolta'm, això del futbol és tan complex, tan complicat, que intervenen tants factors a vegades que no te'ls escapen, i ara l'important és estar concentrats. El partit del diumenge recuperem els jugadors, perdem el Joan Oriol, però bé, recuperem a altres jugadors, tenim una plantilla molt completa, molt bona, amb jugadors amb compromís. Jo els veig al vestuari, jo soc un president que estic molt al vestuari, vaig els dissabtes sobretot a veure els entrenaments, estic moltes hores amb ells i són xavals extraordinaris i que ho han passat malament, no? per lo que ens ha passat, no? Però bé, jo crec que ara hem d'anar solament pensar en el partit de les Cecilies del diumenge i després ja ho veurem. Jo sé que després anem a Baleares, però jo no vull pensar. Jo crec que ara per això del partit a partit, president, si no es jugava finalment el play-off, no seria una mica fracàs de temporada? Sí, seria un fracàs, sense dubtes. Nosaltres hem fet un equip per estar dalt. Jo sempre dic que en aquesta categoria, que és una categoria difícil i complicada, hi ha dos models esportius. El model esportiu del Nàstic, de l'Albacete, del Castelló, del Sabadell, dels filials també, que obligatòriament tenim que estar dalt.
hi ha un altre model esportiu, que és d'altres equips, com pot ser, no sé, el Linares, no? Sense menospreciar ningú, Linares, o el Llagostera, o el Costa Brava ara, o Cornellà, que lluiten per salvar la categoria. Nosaltres som conscients de que som un equip que hem apostat per estar dalt, i la prova està que hem fet un pressupost econòmic per estar dalt amb un dèficit d'entrada dins el nostre pressupost. Nosaltres sabem que si volem pujar tenim que apostar, i aleshores hi ha el que hi ha. Uh-huh. I nosaltres hem fet aquesta aposta. Ningú es poden recriminar moltes coses, però ningú pot recriminar que no hem fet un esforç amb el tema econòmic, amb el tema de tindre bons jugadors, amb el tema intentar fer les coses bé i de portar els millors a Tarragona, no? I a vegades surt, a vegades no surt, no? A vegades amb menys les coses surten bé, no? Però bé, sabem que aquests dos models esportius són una realitat a la primera ref, que tots volem pujar, perquè avui el futbol no s'entén, un futbol professional no s'entén sense estar a la lliga professional. Hem de ser realistes, no? Vull dir, o tu estàs a primera o a segona divisió o no existeixes. Però, Josep Maria, i si no passa? Perquè ara preocupa això, si no passa... Seguirem apostant. Amb Raúl Agné? Sí. Si no es juga el playoff, seguirà amb l'entrenador actual? Ho valorarem a final de temporada, encara queda molt, queden 16 partits encara per acabar la temporada, veurem a veure què és el que passa, no? Jo estic molt content amb el Raúl, no? És una persona treballadora, que viu a Tarragona, està compromesa, viu la ciutat, et sap el que vol la gent de Tarragona, el que volem tots, i per tant, bé, jo vull confiar en ell. Jo sempre dic que quan tu tens un treballador o una persona que treballa per tu, has de pensar que és el millor, i a partir d'aquí li has de donar el màxim suport i la màxima confiança. Mm-hmm. Si dubtes d'ell i no l'apoyes, escolta, jo en aquests moments difícils he estat amb ell, he anat a dinar amb el Dani, he viatjat amb l'equip més que mai, vull dir, bé, quan les coses van bé tot és molt fàcil, no? Sumar-se al carro i apoyar, i el que hem d'intentar és, quan les coses van malament, apoyar per sortir de les situacions difícils i complicades com la que hem viscut, no? Amb aquestes 3 o 4 últimes setmanes que injustament no han sortit bé les coses. L'entrenador és sempre la figura, el principal culpable de les coses quan no van bé esportivament. La prova està que tant a primera com a segona com a primera ref cada setmana cauen entrenadors. Quan les coses comencen a anar malament, cauen entrenadors. Però escolta, si tu analitzes una mica aquests 3 partits que et deia jo, per exemple, no? El dia del Sevilla, l'equip arriba, tenim 7 o 8 ocasions de gol i no entra la pilota. El dia de l'Irense, fem 2 pals, tenim 5 ocasions més de gol per guanyar el camp de l'Irense. El dia del Llagostera, no xuta ni una vegada a porta, et fan un penalti que el porter la para amb la mala sort que el rebot te fan el gol. El dia del Baleares, que tu fas una molt bona primera part, jo crec que de les millors primeres parts de la temporada, et fiques 1-0, tens ocasions per marcar un gol més o 2 gols més, i després, lamentablement, un jugador es fa un gol en pròpia meta, i a la segona part el porter, una pilota molt fàcil, l'agafa i per voler fer un contraatac ràpid se li escapa la pilota, cau a terra amb la mala sort que un delanter te fa el gol. A partir d'aquí l'entrenador és culpable, però també és mala sort, no? Vull dir, tampoc ell és culpable de que no entrin aquestes 5 o 6 pilotes que podien entrar a l'Inense o podien entrar a Sevilla o el dia que no van guanyar al camp de Llagostera. Jo opino, ara no pregunto, opino, però segurament el Nàstic el dèficit el té fora de casa, perquè hi ha hagut molts altres partits que l'equip no ha donat la talla segurament que havia d'haver donat, que crec que també és important remarcar-ho. Això segur. Això estem... Hi ha hagut això, però hi ha hagut altres partits on hem vist un Nàstic que no era. Això estem completament d'acord, Vull dir, hi ha hagut partits que hem jugat fora de casa que no hem estat a l'alçada. Jo recordo, per exemple, el dia del Castilla no vam estar bé, o el dia que jo vaig viatjar també hi vaig a... Algeciras, no? Que vam fer un partit horrorós. O San Fernando, també. San Fernando, no? Però el dia de l'Algeciras fer un molt mal partit, però fer un mal partit arribem al minut 86, no? Jo estava allà al camp i dic, ostres, tu, vaya porqueria de partit, vaya desastre, no fem 2 passes seguits, no arribem a l'àrea, però bé, anàvem passant els minuts, dius, bueno, va, doncs mira, un empat, doncs fora de casa empatat un poc és dolent, no? Bo, al minut 86, una errada ja al córner de la dreta, on estava jo sentat,
gol. Llavors te quedes encara de tot tu, no? A veure si a partir d'aquestes dues victòries consecutives agafa embranzida l'equip. En el partit d'ahir diumenge, al nou estadi, va haver-hi un homenatge a persones que van viure la inauguració de les instal·lacions ara fa 50 anys. Hi ha una promoció per socis aquests dies, però volem parlar del nou estadi, no, Carles? Entre altres coses, perquè recordem que això hi ha un conveni de l'any 94. Sí, entre l'Ajuntament i el Nàstic? Sí, perquè ara fa un parell o tres de setmanes el Nàstic va penjar, com fa habitualment, el tema dels comptes anuals a la seva pàgina web, perquè ho va fer així, i clar, llegia i recuperava una història del 94 que jo no recordava, dic sincerament, i ara que fem 50 anys del nou estadi, que és aquell conveni entre l'Ajuntament de Tarragona i el Nàstic per la cessió del nou estadi. L'Ajuntament es va quedar al nou estadi per eixugar el deute que tenia el Nàstic a mitjans del 90, però clar, he vist que acabava el 2025, i no sé si hi ha alguna novetat en això, o què representa pel Nàstic o no representa, perquè no sé si representa alguna cosa de dir doncs el Nàstic tornaria a ser propietari del nou estadi? No, la propietat del nou estadi és de l'Ajuntament. Una vegada l'Ajuntament va pagar uns diners per pagar les deutes que tenia el Nàstic en aquella època, jo recordo gairebé van ser uns, en pessetes de l'època, 180 milions, crec, no, que van ser uns 170 milions de pessetes, que ara seria un milió i alguna d'euros. Va passar a ser la propietat, el que és l'estadi i el camp d'entrenament, de l'Ajuntament. La resta continua sent del club, el tennis, el pavelló, el camp de terra de baix, el que és l'aparcament, tot això és propietat del club, no? Però la propietat de l'estadi i del camp de baix és de l'Ajuntament. Quan acabi la concessió el 2025, segur la renovarem, perquè a les dues parts els interessa renovar aquest conveni. Estem ja, ja vam parlar a l'última reunió que vam tindre amb el Jordi Fortuny i tal, i no hi haurà absolutament cap problema. A veure, no hi ha cap club més a Tarragona que pugui utilitzar l'estadi del Nàstic. Si el Nàstic no utilitza el camp, no hi ha ningú més que el pugui utilitzar, no? Uh-huh. Parlant de les relacions amb l'Ajuntament, president, tenim el projecte de la ciutat esportiva. El tenim bastant aturat, entre altres coses perquè hi ha hagut problemes urbanístics, la suspensió del POUM el novembre de l'any 2020, ara ja fa més d'un any, però ara hi ha unes normatives provisionals que ens indiquen des de l'Ajuntament que es pot reactivar el pla parcial, el P34, el PP34, que és el que hi ha al voltant del camp del Nàstic i de la ITB, perquè la gent ens entengui. Confia en que això reactivi el tema de la ciutat esportiva, o com ho tenim? Estic convençut. Jo crec que ara estem més a prop que mai. Nosaltres, jo crec que va de setmanes, que puguem arribar a un acord amb aquest tema. El POM no ens afecta a nosaltres. Hi ha unes normes urbanístiques aprovades que fa que el projecte pugui tirar endavant. O sigui, una mica per explicar-ho, és el que és l'estadi, el que és el camp d'entreno, el que és el camp de terra, l'aparcament, tot fa un pla urbanístic, diguéssim, no? Un pla parcial, que la propietat d'aquest pla parcial és el 40% de l'Ajuntament, el 45% de l'Ajuntament, el 45% és del club gimnàstic, no de la SAT, del club gimnàstic, i el 10% de diferents propietaris petits. Aleshores, d'alguna forma, doncs, tot aquest pla parcial fa que hi hauran, s'urbanitzarà allò per poder fer pisos al redador del Nàstic, que realment no és una cosa extraordinària, perquè els pisos de la Vall de la Rabassada toquen a 25 metres d'on tenim els terrenys nosaltres, i a partir d'aquí l'Ajuntament tindrà el benefici d'aquest 45% de la venda dels terrenys que es puguin vendre, que és una quantitat important, i el Nàstic també, i el Nàstic amb aquest 45%, amb els beneficis que pugui tindre aquest 45%, els destinarà a millorar les instal·lacions que tenim a la Budellera, tant del tennis com millorar una mica el pavelló, que bé, que nosaltres tenim les instal·lacions, jo diria que bastant ben cuidades i amb un bon manteniment, però bé, per exemple, la zona del tennis, no, que és la més important per nosaltres, hem de fer una remodelació profunda, el frontón també hem de millorar una mica, i fer la ciutat esportiva, vale? Llavors una mica els diners que puguem aconseguir d'aquest 45% que té el Nàstic el destinarem a millorar les instal·lacions esportives i fer la ciutat esportiva, sí, Can Clar. Sí, ciutat esportiva Can Clar, li anava a dir, no? Segur. Seguríssim, d'una forma austera, no farem allò una gran ciutat esportiva perquè crec que no la podem fer, però bé, farem tres camps de futbol segur, i bé, una zona, doncs, que on els nens del futbol base que s'ho mereixen perquè han estat patint les conseqüències de no tindre bones instal·lacions com no tenim nosaltres ara en aquest moment, puguin tindre ja definitivament instal·lacions segur, i me comprometo a
a que la temporada que ve els xavals del Nàstic tindran una ciutat esportiva nova, no? Veurem si el primer equip es trasllada cap allà, perquè... Tan aviat, president? Sí, segur, segur. Caram. Segur, si no nosaltres tenim... La temporada que ve, la 2022-2023. Segur, segur. D'aquí em comprometo a tirar endavant això, si no tenim un plan B, no? Però bé, jo crec que no farà falta el plan B, perquè el plan A és un plan que és bo per la ciutat, és bo pel Nàstic, perquè, en definitiva, bé, l'Ajuntament ha ficat, va pagar uns diners per l'estadi, ha fet unes reformes al camp, unes reformes que van ser la tribuna i el gol de mar, perquè l'altra reforma es va pagar a través dels jocs del 2018, del Mediterrani, que ho va pagar en definitiva la Lliga de Futbol Professional, perquè els diners que l'estadi de la reforma aquesta van sortir del Consell Superior, però que venien de la Lliga Professional. Per tant, a veure, l'Ajuntament, que ha ficat uns diners a l'estadi, doncs, quan va fer l'operació de compra o quan va fer les reformes aquestes que jo us deia de la tribuna o del gol, la recuperarà més creix, no? Vull dir, farà també un bon negoci, perquè els terrenys aquests ara valen uns diners i serà una bona operació per tothom. Ningú tindrà que ficar diners per fer aquestes actuacions i l'Ajuntament recuperarà tot el que ha ficat al Nàstic gairebé durant tota la seva història. Caram. Dues preguntes ràpides, gairebé de fotografia. Una, de quants diners podem estar parlant? Bé, jo crec que la part de l'Ajuntament pot valdre uns 8 milions d'euros i la part del gimnàstic uns 8 milions d'euros, una vegada estigui urbanitzat. Uh-huh. I aquests són els diners que faria servir el Nàstic, parlo dels seus 8, per la ciutat esportiva i per remodelar aquestes instal·lacions actuals. I l'altra fotografia, correcte, de cara a l'aficionat, és què quedarà a la Budellera? Quedarà el nou estadi, el pavelló, el camp tenis, de dalt i el tenis. El tenis, el camp petit de dalt, també, i allò és el que quedarà allà, sí. I el camp de baix, el que ara utilitza el futbol base, és on hi hauria els pisos. On és per fer la fotografia. Sí, on hi hauria els pisos, on hi ha també part del pàrquing ara, el de la dreta, diguéssim, i la part de baix, i alguns terrenys més que té l'Ajuntament per aquella zona d'allà, que sumant-ho tot és el que fa el PMU 34 famós aquest, bueno, que s'ha retrasat per problemes, la suspensió del POM, no? Perquè la Generalitat demanava una rotonda molt més gran allí a prop de l'estadi, demanaven cada vegada sortir algun problema, s'han anat solventant, però clar, problemes que fan que s'allargui les coses, no? Jo crec que a vegades m'atreviria a dir necessàriament, no? Perquè la vida es té que ser més valent i tindre una mica més de mala llet, tu, perquè si no, no tires endavant les coses, no? Vostè hauria anat més ràpid, no? No, jo segur. Les coses de l'administració són lentes. Jo segur, i tu també, vull dir, no jo sol, De vull totes dir... maneres, si anuncia que l'any que ve els nanos podran jugar en algun camp de Camp Clar... Seguríssim. Això vol dir que avançaran els diners, perquè és evident que els diners dels 8 milions que poden treure del pla urbanístic no els tindran. Si cal, avançarem, però el que sí puc assegurar que l'any que ve els nens del futbol base podran anar a jugar a l'Anella, segur. Molt bé. Qüestions més personals. Més personals, però relacionats, evidentment, amb el club i amb la Societat Anònima Esportiva. Perquè aviat farà 10 anys seguits que és el president del Consell d'Administració, sí, en una segona etapa. En una primera ja va estar gairebé 6 anys. 6 anys. Vull dir que déu-n'hi-do. Porta gairebé 15 anys, president. Vol seguir? A veure, mira... Té ganes de seguir com a president del Consell d'Administració? Mira, jo t'ho respondré ràpidament. Si el Nàstic en aquest moment fos un club, jo no seria el president ja, perquè és plegat, segur, perquè hagués tingut la facilitat de poder plegar, perquè quan hi ha un club, bé, ja tots els socis poden ser presidents, tots els socis poden ser directius, i que hi ha cada any una assemblea, que si no ho fas bé, doncs te poden treure, vull dir, com és lògic, no? Jo, escolta, vull dir, en qualsevol lloc, si tu no fas les coses bé, te poden treure, no? A veure, la primera etapa meva va ser una etapa d'èxits, no? Perquè, bé, afortunadament, vaig viure el primer any un cop duríssim, un equip que va estar un munt d'anys vivint a tercera divisió, segona B, vam aconseguir pujar a segona, jo en aquell moment era directiu, el primer any que entro de directiu, per circumstàncies l'equip baixa per un punt, amb unes coses extradeportives que van patir moltíssim, jo si hagués salvat aquell any possiblement també hagués marxat, però jo sé el que és patir el futbol, patir jo i la meva família, i bé, vaig aguantar, i llavors en aquell moment vaig fer un projecte, no? Vaig dir, escolta, després del que va passar el dia a l'Extremadura, que van perdre casa amb un camp ple, la gent entregada i tal, aquell dia que tots van plorar, no? Jo vaig ser el primer a plorar, vaig dir, hem de fer un projecte per pujar al Nàstic a primera, perquè mira la gent que tenim aquí, la gent que hi ha al camp aplaudint, plorant, i van dir, hem de fer alguna cosa gros, no? I jo em vaig comprometre a pujar a l'equip a primera, i ho vaig dir públicament, no és que digués, no, és que... No.
amb una junta general vaig dir que el projecte nostre era en 5 anys a primera. Escolta, en 4 anys ho vam aconseguir, amb economia sanejada, amb un camp ple, amb una reforma de l'estadi perquè la gent pogués anar més al camp. Vull dir, jo crec que ho vam aconseguir tot, econòmicament, socialment, esportivament. Jo vaig decidir plegar perquè així li vaig prometre a la meva família. Jo em vaig dedicar d'una forma molt intensa i vaig patir moltíssim. Però bé, pateixes, però et va sortir bé, no? Vam pujar a primera, que feia més de 50 anys que no hi érem, no? I gairebé tota la gent de la meva edat no havien vist mai l'Elàstic a primera, perquè, escolta, jo tinc 63 anys ara ja, i clar, i no havia vist mai l'Elàstic a primera. Però i després d'aquests maldecaps i de tot el que ha patit, encara té ganes de seguir? No, jo vaig marxar. Per ara ja porta una segona etapa. I vaig tornar pel sentiment meu pel Nàstic, perquè el Nàstic estava molt pitjor que el Reus, per exemple, i el Reus el van liquidar, ja no existeix, i nosaltres, pel sentiment que teníem pel Nàstic, per la ciutat, jo sóc de Tarragona tota la vida, vull dir, la gent del Nàstic, hòstia, em va donar molt de suport, i vam decidir tornar amb una situació duríssima, duríssima, perquè ningú s'ho pot imaginar. Jo no sé, vull dir, si un té l'experiència de gestionar una empresa amb el deute que teníem nosaltres, amb les dificultats, amb els pocs ingressos que teníem, jo crec que va ser un miracle que poguéssim sortir d'aquí, no? Vam tindre el suport de l'Ajuntament, que no ens va donar res extraordinari, però sí que ens va apoyar i tal. I escolta, i vam tindre 2 anys difícils, el tercer. Després vam aconseguir pujar a segona una altra vegada el 2015, que allí vam respirar, perquè, com te deia, el Nàstic, o estem a la Lliga Professional o no som res. Vull dir, aquesta és la realitat en aquest moment, perquè s'hem acostumat a menjar amb aquests últims 20 o 25 anys jabugo, no? I no volem tornar a menjar per ni Serrano, no? Per tant, l'objectiu és pujar a segona, clar. Claro. A vostè li agradaria ser, suposo, el president de la Societat Anònima Esportiva i deixar l'equip a segona? Sí, jo sóc un accionista molt important del Nàstic, no? I el que vull és que el Nàstic torni a segona per la viabilitat de l'empresa, entens? Ja et deia, si això fos un club, jo no seria president del Nàstic. Vale, el 2015 pugem, el 2016, per la desgràcia d'un penalti, no vam tornar a viure la il·lusió de pujar a primera. Mira, si em van anar a marcar el penalti, hauria canviat possiblement la vida de tots nosaltres, no? Perquè, i del president del Nàstic, el primer. El president del Nàstic, aquell moment, el cap de 15 dies, que es tornat a marxar, perquè, a veure, vull dir, aquesta era la situació, no? Però bé, no va sortir bé, després vam viure 2 anys. Jo tenia que marxar o tenia les ganes de deixar-ho, perquè jo pateixo moltíssim, ho he de reconèixer. Jo viatjo amb l'equip i veig altres presidents, no ho pateixen tant, però jo sóc molt nàstic, molt del Nàstic, i ho passo malament, i escolta, i tenia que marxar. El que passa, que ja et dic, és molt diferent un club que un assat. Amb aquesta, ara estem en una ciutat anònima esportiva, que molts de nosaltres han ficat molts diners, que molta gent, altres accionistes, han ficat diners possiblement per el meu compromís de continuar estant davant del Nàstic, i clar, i tampoc puc abandonar així com així. Vull dir, però jo gestiono el Nàstic amb un consell d'administració, amb un personal extraordinari que tenim al Nàstic, vull dir, i això és el que em fa, doncs, anar aguantant el tipus, no? Perquè el que vull és tornar a segona, no? I que vull que el Nàstic torni primer algun dia. L'últim en aportar diners i injecció econòmica a l'ASAT és Fredrik Wester, sí. Ja ho va anunciar el club el juny passat. Josep Maria, mirava l'estat de comptes a 30 de juny, després de la Junta General. Fredrik Wester ha invertit 1.387.000 euros al Nàstic en accions. Sí, sí. Té el 20% ara. Té el 20%. Déu-n'hi-do. Clar, un 20%, mirant els números, Josep Maria, que te'l comprava tu. No, era una part de les accions de Promosport. Una part de les accions. Quan Promosport va marxar del Nàstic, el Consell es va fer càrrec d'aquestes accions, i una part d'aquestes accions se les va quedar després el Fred, i ell ara és accionista important del Nàstic. O sigui, jo ho he explicat a la Junta General d'Accionistes, el Consell d'Administració del Nàstic té el 70% de les accions, el 15% el tenen els socis, i el 15% el té l'Ajuntament, i Fred, que és una persona extraordinària, que és també, bueno, li agrada molt el futbol, va apostar pel Nàstic, tenia altres opcions, va vindre a Tarragona, es va conèixer nosaltres, i li feia gràcia entrar al món del futbol, i va decidir entrar al Nàstic, i ell va comprar unes accions, i també té el compromís d'anar a futures ampliacions que tindrem que fer, evidentment, per pagar les deutes que puguem generar, o el dèficit que puguem generar aquesta temporada, no? Clar, tenim un, jo crec que el Nàstic ha aconseguit un bon soci
esportiu, econòmic i tecnològic, no? Ell es dedica al món de, dels videojocs així, a nivell important, i li agrada molt el futbol i bé, jo estic molt content que hagi entrat, però clar, una mica aquest és el meu compromís. He entrat una mica perquè jo m'havia reunit amb ell, el conec, i clar, llavors d'alguna forma jo assumeixo també compromisos, no, en aquest sentit. Clar, no? S'ha convertit en un dels màxims accionistes del club. És un dels màxims accionistes, sí, sí. Sí, sí. I això té algun significat? No té cap significat. Ell és un més de la taula, que suma, que viu on estic amb intensitat, és un... I vostè vol continuar seguint al capdavant del Consell d'Administració no, de moment? Jo no vull seguir. No hi veu alternativa? Però clar, quina seria l'alternativa? Bueno, doncs la buscarem, més endavant la buscarem, o la tindrem que buscar. Vull dir, ara jo, clar, em vaig comprometre amb ella, i clar, jo compro si tu estàs, i si tu tires, i si tal, no sé què. Clar, ell no ha entrat aquí per ser president del Nàstic, perquè ell no té cap ambició en aquest aspecte, no? Ell ha entrat perquè li feia gràcia, perquè creiem nosaltres, amb ell li van oferir, ell volia entrar al món del futbol, li van oferir diferents clubs, i en canvi, l'únic, i diferents clubs amb el sentit de comprar clubs amb un 100%, i en canvi va preferir comprar aquest 20% del Nàstic i créixer amb nosaltres, no? I llavors, a poc ell anirà creixent, bueno, i ell va entrar pues, una mica pues, per les relacions dels que estem ara en aquest moment, no? I ell confia en nosaltres i és amic nostre i tots formem una mica aquest equip que patim, no? Per sortir d'aquí. Acabem, president Andreu, molt concret, un objectiu per aquesta temporada i un objectiu a 5 anys al Nàstic. Mira, l'objectiu d'aquesta temporada és jugar al play-off i intentar pujar de categoria. Independentment de la situació que estem ara, vull dir, tenim que intentar-ho, fins al final, fins a l'últim minut i fins a l'última gota de respiració que tinguin els jugadors, els tècnics i els aficionats. La prova està que la gent ha de donar suport a l'equip. Jo entenc que a vegades, quan les coses no van malament, la gent s'enfada, no? Jo ho entenc, jo ho entenc perquè sóc el primer. A veure, escolta, jo sóc el primer i sóc el que més m'ajugo i surto d'allí... Que sóc un desgraciat tota la setmana des de que sort, arribo... Sort que ha vingut avui a la ràdio, no, des que com a mínim està més animat. No, des de que arribo a casa, tota la setmana vas a treballar, buah, sempre tens això al cap, no? I pateixo. Escolti, i un objectiu a 5 anys? 5 anys, pujar a primera. Però això no és fer volar coloms? No, home, escolta, la primera vegada estàvem a segona B i vaig dir que pujaríem en 5 anys i jo segueixo pensant que el Nàstic, si fem bé les coses, podem tornar a primera divisió, ho intentarem, segur. I ara s'està fent bé? El que passa, clar, quan ho vam dir en aquell moment també em van dir que estava boig, vull dir, i que fer volar coloms. Escolta, nosaltres ho intentarem, però clar, primer hem de pujar a segona, que és l'objectiu important. Però mira, si pugem a segona, econòmicament tenim el pressupost cobert, perquè amb els ingressos que hi ha en aquest moment a la Lliga, t'assegures tindre una viabilitat econòmica important, no? Segona B o a primera ref, no? Digue-li com vulguis, no tens aquesta viabilitat. Quan tu estàs a segona, escolta, amb tranquil·litat, fent bé les coses, vull dir, tenint bloc de jugadors, hem passat a tenir un bloc, aquest any l'hem mantingut bastant, l'any que ve tenim que intentar a veure com ho fem per mantindre'l, no? A veure si podem mantindre els jugadors que volem, i pensar en el futur, i el futur, escolta, la vida, si no tens il·lusions i no et marques metes ambicioses, no anem a cap lloc, i jo crec que nosaltres ho hem d'intentar, no? Uh-huh. Es va agradar l'acte d'allí de... Sí, molt maco. La prèvia amb els exjugadors i amb l'expresident, que està amb 95 anys, està en forma. El president Calderón està fantàstic. Jo sabria, Andreu, arribar així en forma, ja ho veurà. No, que va, ojalà. amb l'equip a primera divisió des de fa anys, ja veurà. Firmava, jo no sé si amb l'equip a primera, però firmava arribar com a estell, perquè està, el president Calderón està extraordinari. L'anyia al costat meu... Això són els aires del nou estadi. Vivia, patia, escolta, estava al camp... quan va haver aquella jugada que el Trilles la va treure per allà per l'àrea, quasi que es va aixecar, vull dir, escolta, patia moltíssim. No, i els exjugadors, Crujeras, no, Company, García Ramos, Àngel, estaven, i em deixo un, em sembla, que eren cinc. Un homenatge merescut per ells i vam estar molt contents, sí, de poder fer, i encara farem més coses, no? Això és 50 important. Anys no solament acaben allí, perquè allí fem 50 anys... I però... què hi ha? Què tenim? Bé, nosaltres ens faria il·lusió, no? Ho hem demanat al Barça, li hem fet una petició al Barça, perquè el Barça va venir a inaugurar el camp, i ens agradaria que el Barça durant aquest any també pogués vindre pues, a celebrar aquest 50 aniversari del camp. Ho hem demanat, amb el Barça tenim unes molt bones relacions, amb el president Laporta, ens agradaria fer algun acte on els genuïns del Barça i els genuïns del Nàstic poguessin jugar al nou estadi i que pogués jugar el primer equip del Barça i el primer equip del Nàstic. Llavors això ho sap el president Laporta
Eixipot ho farà, i bé, ens agradaria que vinguessin per fer una mica la festa final dels 50 anys, que seria molt xulo, no? Tots recordem, no? Jo recordo perfectament el dia de la inauguració, jo tenia 13 anys, jo recordo quan vam marxar de l'Avinguda de Catalunya i quan vam anar al camp, no? Que jo anava sempre a futbol amb els meus pares quan era petitet, i ho passava molt bé l'Avinguda de Catalunya, i anar al camp del nou del Nàstic va ser un pas endavant. Ara entrem en una altra entrevista amb Josep Maria Andreu recordant fa 50 anys, però ho deixem aquí, president, que ens agrada mirar el futur, i aquesta notícia o aquesta invitació perquè el Barça recordi la inauguració del nou estadi de fa 50 anys venint un altre cop a Tarragona és una bona cloenda per tancar aquesta entrevista amb el president del club i de la Societat Anònima Esportiva del Gimnàstic de Tarragona. President Andreu, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies també, Carles. Gràcies. Fins la propera. Amb Josep Maria Andreu hem compartit aquest matí de dilluns en directe aquí, al Bon Dia Tarragona.